L'Ajuntament de Molins de Rei, la Unió General de Treballadors i Llar Unió Catalònia han signat un conveni que permetrà la construcció d'una promoció d'habitatges en règim de protecció oficial de venda general al barri de les Guardioles. L'acord signat entre l'alcalde de Molins de Rei, Joan Ramon Casals, i el secretari general de la UGT de Catalunya, Camil Ros, permetrà que Llar Unió Catalònia, l'entitat constructora sense ànim de lucre, construeixi la nova promoció. A partir de la signatura, a partir del setembre, començarem un procés explicatiu de com accedir a aquests habitatges. Es faran xerrades, els condicionants que tindran, els preus de venda, que al final són preus de venda de protecció oficial. Bueno, llavors aquí una mica, doncs, aprofitant l'estiu, doncs, començarem a través de les xarxes a promocionar això, per després de l'estiu doncs, engegar una mica les màquines i acabar tot aquest procés, i perquè cap a final d'any, doncs, la gent ja sàpiga, doncs, a qui li ha tocat aquest pis i ja pugui una mica començar a plantejar la seva vida en aquest nou barri de les Guardioles. Algú, des d'un punt de vista potser estricte, dirà que el que estem fent ara no toca ni l'Ajuntament ni el sindicat, no? Perquè el dret a l'habitatge segurament no ens toca a nosaltres fer-ho, dirien, no? Però és que resulta que són els ajuntaments i som els sindicats, en aquest cas l'Ajuntament de Molins i el sindicat UGT, que la gent quan té un problema on va primer és o a l'Ajuntament o al sindicat, per un problema social o per un problema laboral. I per tant nosaltres la funció va molt més enllà de que la gent estrictament es pensa que fem, tant els ajuntaments com els sindicats, perquè al final som l'administració i l'organització que està més propera a la realitat, per desgràcia tossuda, de la sortida de la crisi econòmica, que només han sortit uns quants que segurament ja no hi van ni entrar, i la majoria de la gent que hi vam entrar encara no n'hem sortit. La permuta del solar a l'illa destinada a aquesta promoció de les Guardioles farà possible l'edificació de la nova promoció, que consistirà en 34 habitatges, 61 places d'aparcament i 29 trasters. L'alcalde, Joan Ramon Casals, ha volgut subratllar que amb la firma d'aquest conveni es posa de manifest el compromís d'aquest govern en la construcció d'habitatge protegit, i ha recordat que aquesta és la primera oferta d'habitatge assequible al municipi després d'una dècada d'estancament econòmic. Jo crec que avui sí que hem de dir que és un dia important a Molins de Rei pel que representa, pel que ha suposat l'esforç per arribar fins aquí i pel que comportarà en un futur, que al final, en definitiva, és la possibilitat que 26 famílies de Molins de Rei, preferentment, amb prioritat per Molins de Rei, doncs puguin desenvolupar el seu projecte de vida a Molins de Rei, que és la seva ambició i segurament el seu somni, somni que cada cop és més difícil de complir, tal com veiem i tal com observem que evoluciona el mercat de l'habitatge. Aquestes 26 famílies, després ens hi referirem, jo crec que també hem d'elogiar aquest aspecte i hem d'elogiar la tipologia de l'habitatge que sortirà, que permetrà que hi hagi tres tipus de residents o tres orígens de residents en aquest bloc d'habitatges, que és important. Però permeteu-me que us deia la ubicació d'aquest debat. Precisament ara fa una setmana presentàvem i rendíem comptes de com estàvem executant el pla d'actuació municipal aquest govern a mig mandat. I precisament dèiem, hi ha alguns dels aspectes, algunes de les mesures que proposàvem, particularment de l'habitatge, que ara mateix encara estan en semàfor vermell, ens autoexaminàvem i dèiem, escolta, això no va prou bé, però d'aquestes n'hi ha algunes que sabem que properament podrem presentar i podrem canviar el color, perquè estem treballant molt. El tema és que, evidentment, com ho ha dit el regidor d'habitatge, els temes d'habitatge són molt laboriosos, costen molt, i evidentment abans de poder-te comprometre oficialment amb el fet de això s'ha avançat, doncs cal treballar-hi molt. Avui podem dir que estem canviant ja el color d'aquests semàfors, d'aquests indicadors, que estem complint amb el que ens vam comprometre al Pla d'Actuació Municipal. I cal dir que per arribar aquí, hi ha dues forces polítiques que en la campanya electoral del 2015 vàrem haver d'aguantar moltes crítiques i molta oposició quan va engegar la urbanització del sector de les Guardioles. Les afirmacions estan a la hemeroteca. Les acusacions de que estàvem fent
i estaven promovent una bombolla, de que estaven promovent un barri fantasma que era absolutament innecessari i que no ens havíem de fixar l'objectiu de fer les Guardioles el 2015, estan a consulta de tothom. I és llavors nosaltres quan dèiem no, és ara precisament que s'ha de fer aquesta urbanització, perquè sabem que es trigarà un temps en poder fer les polítiques de l'habitatge, necessitem un emplaçament on poder fer aquestes polítiques de l'habitatge, i escoltin, és que el 2015 els indicadors ja ens estaven dient compte, perquè després podem parlar molt de com s'està repartint els beneficis de la recuperació econòmica, però que era evident que la recuperació econòmica començava a aparèixer i que l'increment del preu de l'habitatge, potser sí que ens ha sorprès la brusquetat de nou, però que es anava a incrementar, i que Molins de Rei és una plaça demandada, que Molins de Rei és una plaça sol·licitada i que Molins de Rei necessita polítiques públiques de l'habitatge, això era innegable. Això forma part d'un pas de les polítiques d'habitatge que volem fer en aquest mandat i que ens vam, comprometre a dur endavant. És el primer pas, és el més important i és el que ens ajuda certament a resoldre més aspectes. Perquè, repetim, ens dona 26 habitatges de protecció oficial i 4 per resoldre la qüestió de Sant Pere de Romaní i els veïns reallotjats, i 4 per fer les polítiques de lloguer social, que també és un dels compromisos d'aquest govern. Per tant, és allò d'alguna manera, amb aquest conveni, l'Ajuntament, per això és tan important dir res, fem 3 en 1, que és una cosa realment molt important, i d'aquelles polítiques, com molt bé deia abans el regidor d'habitatge, que a vegades estem fent molta feina, però no s'acaba de veure tota, però en canvi són d'aquelles molt més importants. Jo encara recordo, quan vam aprovar els pressupostos d'aquest any, que algú deia no hi ha prou diners en polítiques d'habitatge, que hi ha moltes coses que estem fent, i es veurà que segurament serà dels mandats en què s'haurà fet més de la nostra vila en polítiques d'habitatge. I aquest és un clar exemple. N'hi ha altres, és veritat que 2 mesos després, amb un sistema diferent, que després explicaré la diferència, també l'IMSOL també començarà a 70 habitatges més de protecció oficial, molt a prop d'on es començarà l'edifici que estem parlant d'aquí mateix. Però sí que és veritat que, com s'ha explicat, els requisits per poder accedir en aquests habitatges, els 26 habitatges de propietat, són fonamentalment 2. El primer és complir els requisits de formar part de poder adquirir un habitatge de protecció oficial i estar, per tant, al registre públic de protecció oficial. Que això s'ha de registrar, pots registrar a través d'internet, però recomanem fer-ho a través de l'oficina que tenim a l'Ajuntament de Molins de Rei sota la biblioteca. Això és molt important. I després, les persones que accediran seran les que s'apuntin d'aquest registre, que s'estan en aquest registre, les que s'apuntin efectivament a la bossa que Llars Unió Catalunya farà pública conjuntament amb l'Ajuntament a partir de l'octubre. Tothom llavors que vulgui efectivament s'ha d'apuntar, però que té les condicions de que s'ha de començar a pagar abans, doncs té aquestes condicions específiques i tindràs ja, sabràs quin és el pis que et toca ja més o menys a finals d'octubre, principis de novembre. Per tant, molinencs i molinenques que vulgueu accedir a aquests pisos, recomanació, com veieu la notícia, aneu ja cap al registre d'alguna manera de l'Ajuntament, que és on s'enviarà tota la informació i us mantindrem informats per poder accedir en aquests habitatges. L'equip de govern informa que per accedir a l'oferta d'aquests pisos, els molinencs han d'adreçar-se a l'Oficina d'Atenció Ciutadana i inscriure's a la borsa d'habitatge. Un cop fet aquest pas, després caldrà fer els processos pertinents per accedir al sorteig. Un cop finalitzada la construcció, l'Ajuntament disposarà de 8 habitatges com a contraprestació per la permuta del solar. D'aquests habitatges, 4 es destinaran a les persones afectades per l'expropiació de Sant Pere de Romaní i els altres 4 es destinaran a necessitats socials.